A mi m'agradaria fer un sondeig d'opinió. Què penseu vosaltres? Estem en el dia, la jornada del Dia Mundial de la Seguretat i Salut en el Treball. I fa molts anys que treballem la seguretat i molts de vosaltres porteu moltíssims anys treballant la salut. Però realment funciona la vigilància de la salut en aquest país? M'agradaria fer un sondeig ràpid. Comencem per tu mateix. Sí, ja tothom mira al terra. Funciona o no funciona? Tu què creus? De 1 a 10. Un 8. Ets molt generosa, eh? Un 8? Sí? Esperit crític constructiu, eh? Tenim que mirar-nos al melic, eh? I a vegades la crítica constructiva ens ho demostrarem aquí, no ho sé, però crec que sou molt generosos. Un 6 i mig, eh? Anem més enfocats. Un 7. Vinga, per aquí, què penseu vosaltres? Un 6. Un 6. Un 6. Un 5. Bueno, tampoc ens passem. Algunes coses també les fem bé, eh? Per aquí al final. Va, vosaltres, què creieu? Jo crec que des de que va sortir la llei com a desenvolupament de les societats de prevenció, no es funciona. Molt bé. No, no dic que estigui d'acord o no, eh? Agraeixo la teva opinió. Per l'última fila, un 6. Un 6. 6, 7. Per aquí baix. Un 6. No arriba al 5. Ei, el primer que té. Vostè mateix. El 3. El 3. Bueno, home, tampoc tirem la casa pel pedregal. Anem a posar-ho en més gran. Posarem en tota pantalla. Perquè he plantejat la sessió d'avui, la meva ponència, com una mica una reflexió de què estem fent. A veure, com ho fots aquí, en aquest format? Ah, aquí, que no el veia. Aquest d'aquí. Molt bé, home. Anem a veure. Us he plantejat la jornada com una reflexió de què estem fent, com ho estem fent a nivell global i ho compararem amb què s'està fent a Europa i inclús ho compararem amb el model anglosaxó per veure què podem aprofitar i entrar en millora contínua, no? Poder aprofitar alguna que altra cosa, que realment tenim molt a fer. Sí? Jo particularment, i això el senyor Francí m'ho ha escoltat en més d'una ocasió, jo sóc un gran detractor de la vigilància de la salut que estem fent. I tenim molts bons professionals, però és que estem treballant la vigilància de la salut des dels departaments mèdics. I jo particularment em dedico a donar conferències pel món, independentment que bueno, sigui el gerent de dues empreses, no?, de prevenció. Però clar, això em permet veure què estan fent l'altra gent, no? I la veritat és que trobo en falta, en gran mesura, la traçabilitat. Aquesta paraula, que es diu molt ràpid, vol dir molt de cosa. Crec que la vigilància de la salut s'està treballant bé en els departaments metges, però això no és fer vigilància de la salut. Això, en el millor dels casos, és fer revisions mèdiques ben fetes. I jo trobo en gran mesura em falta un treball en equip. Un treball en equip en què? Jo no concebeixo una bona vigilància de la salut, particularment, que superi el 5, que superi el 5, si no es trepitja la trinxera, que com diuen en castellà és donde se cuecen las habas, i es gira visita al tècnic, al metge, avaluació de riscos en mano, es passa per tots i cada un dels diferents llocs de treball per veure la interacció home-entorn-màquina. I a partir d'aquí no només es veu participació i diàleg. Es parla amb el treballador, se li pregunta, i a partir d'aquí començaré a puntuar per sobre del 5. Perquè quan es pensa en vigilància de la salut, una cosa és cobrir un requisit administratiu.
I l'altre és realment fer una molt bona vigilància a la salut, que a més sigui útil i per sobre de tot sigui eficaç, senyors. I això, realment, el model anglosaxó, com veurem, ho treballa molt bé, molt bé. Tindran unes altres carències, les coses com siguin. Allò no és el vellocino d'oro, tinguem-ho clar. Però això s'ho pelen molt bé. Possiblement perquè en l'ADN tenen interioritzat la importància de la salut. Sí? Olvidem-se del McDonald's i dels que surten fet un 4x4, això a Canadà i Estats Units, n'hi ha alguns que es garrifen, jo no sé si ho heu visitat. Però des de fa ja més de 15 anys que a les escoles s'està treballant moltíssim, sí? En el model anglosaxó, en la consciència, en la millora de la percepció del risc dels nanos. Van fer proves pilot fot 20 anys. Veient el bon resultat que tenia, ho van implantar fa 15. És un model generacional. Hi ha un relleu generacional i han canviat el model. I realment estan tenint uns resultats fantàstics. Jo, per mi, és un problema educacional. Si des de petitet, sí? Els americans treballaven molt bé el que era la seguretat. Sí? Però, hòstia, això de la salut se'ls hi quedava gran. Ho van començar a treballar des de fot 20 anys, així com van començar a treballar la prevenció des de fot 40. Sí? En les escoles, en els parvularis, en el tema de seguretat fot 40 anys que en els ja se'ls hi ve donant. Parvulari, 5 anyets. Cursos de seguretat vial. Van en un tricicle i, escolta, que aquest senyor, quan s'incorpora al món laboral, aquest senyor ja ho porten a l'ADN, la seguretat. Estan donant, o sigui, els crios, els divendres fan activitats lúdiques, com per exemple fer galetes i portar-les als pares al cap de setmana, els divendres. O sigui, és el que seria trabajos manuales aquí, que era abans, doncs hòstia, vull dir. Però és que, clar, els dijous han passat per una assignatura que era com fer-les de manera segura. Primer han passat per una sessió de seguretat, de compte que aquest gabinet talla, compte que el forn crema. No, hosti, quines mesures preventives té que adoptar? Això fot 40 anys que ho van començar a treballar i avui en dia no es concebeix incorporar-se en un lloc de treball sense posar-se els EPIs. Al revés, si no li dona el seu mando, el reclama ell i no treballa. I se'n va a treballar en una altra empresa, perquè és inconcebible, no computable. El mateix en els temes de salut. Evidentment, no des de fa 40, des de fa 15 ho van implantar. I realment està funcionant molt bé. A partir d'aquí només, això ha sigut la introducció, jo no vull tirar el carro pel pedregal, senzillament vull que ens qüestionem coses. Sí? Segur que en fem moltes de bé, però ens falla l'essència. Com podem parlar de vigilància de la salut si realment, ostres, no hi ha una traçabilitat en tot el procés? Si no aconseguim treballar en equip, però ja no només el tècnic en el metge, en la trinxera. No, no, fem participar el treballador, fem participar en el mando. I des de la implicació que dèiem abans, de la direcció. Perquè és un problema de lideratge, senyors. El lideratge preventiu en aquest país ens falla, senyors. Sí? Jo no sé si esteu d'acord amb mi. Aixequeu-me les mans els que cregueu que estic equivocat en la mini exposició que us he fet. Aixequeu-me la mà. Això no és viure en un món ideal, És la realitat de la trinxera d'uns altres països que veurem que pel que sigui ho han fet diferent. Aprenguem. Jo trobo un falta, més que, evidentment, no m'agradaria que es malinterpretés. Jo dono conferències pel món i a la Universitat de Toronto em diuen, escolti, miri, aquí és inconcebible treure cap carrera. I en totes les carreres hi ha una assignatura que és seguretat i gent. Escolti, al igual que fem un 50% de pràctiques en el model educatiu,
50 teòriques, 50% de pràctiques. Dintre de les pràctiques, qualsevol persona de qualsevol carrera, quan fa les pràctiques, té que fer també un mini mòdul de pràctiques de seguretat i higiene per millorar realment la percepció del seu risc. Només treballant la percepció del risc podrem qüestionar-nos si tronquem hàbits en el pas del temps adquirits i cronificats. Evidentment, mals hàbits. Sí? Per tant, repeteixo, no voldria portar més temps en aquest preàmbul d'introducció, que possiblement ha sigut molt heavy, no ho sé. Però realment el que volia era donar-vos una sacsegada perquè ens qüestionem el que està passant. Senyors, hem fet un estudi de lo que hem dit gran empresa, juntament amb tres mútues d'accidents laborals. Jo en el seu moment vaig portar durant molts anys el servei de prevenció de Midat Mútua. Després sabeu que Midat es va fusionar amb Cíclops i evidentment allò no va ser una fusió. A mi em van fotre al carrer. Sí? Va ser una absorció en tota regla. Les coses com siguin. Tots els de primera, segona i tercera línia de mando, pues escolti, saldo i finiquito. Molt ben finiquitats, però... a partir d'aquí, clar, els contactes en les diferents mútues ens coneixem tots. Sí? Per tant, hem volgut veure què passa en el país i l'any passat vam fer un estudi, concretament des d'Acció Preventiva, de què està passant en les empreses, no barregem la micropime ni la mitjana empresa, perquè els mitjans que poden tindre evidentment no són comparables. No? Mirem en les empreses de més de 400 treballadors i vam fer un estudi amb empreses, sí? Entre altres, també hi havia administracions públiques, ja siguin locals, territorials. I, senyors, només el 27,2% fa una autèntica vigilància a la salut tal com us l'he descrita. Us sembla molt o us sembla poc, això? No pensava que fos tant. Cuida... Sí, sí, el que vull il·lustrar en això és que tenim molt recorregut per endavant, per fer, i moltes palanques de millora, que serà el que vindrà arrel d'aquí. Agraeixo la teva aportació, però el tema no era marcar-se i fer un clixé de lo malament que estava. Si jo sóc un tio superpositiu, jo ho positivitzo tot. L'indicador vol dir que tenim un gran recorregut per fer i us presentaré una sèrie de palanques de canvi que no costen caler, que és un problema de tindre-ho clar la utilitat, i veurem que amb pocs calés, en treball en equip i en ganes, en voluntat, en actitud, podem aconseguir unes fites que altres països han aconseguit, que són sorprenents, i repeteixo, lo interessant és que a sobre no costen gaire els calés, cony. Si costessin calés, aniríem lastrats i evidentment estarien collats, però no costen. No? Evidentment, les causes que hem trobat, evidentment la crisi ens ha passat factura, el que ens agradaria haver fet no ho hem pogut materialitzar, se suma la falta de cultura preventiva que hi ha de manera generalitzada en aquest país i per altra banda, evidentment, hi ha major càrrega de treball. Clar, una de les crisis també ha suposat reducció de personal, passar a treballar amb molta gent eventual també, no? En el que aquesta precarietat, entre cometes, laboral també ens ha lastrat a l'hora de poder fer més coses. Per què? Ja no per calés, perquè tenim menys gent i, evidentment, si hi ha menys gent, la càrrega de treball que tenim la tenim que suportar, tirar endavant amb menys recursos. Per tant, no tenim temps per contonejar-nos, no ens enganyem. Això és... a mi un factor clau. D'aquestes 1.000 empreses, només el 17,5% dels seus directius coneixien plenament les seves responsabilitats en tema de malalties professionals. Millor o pitjor, en aquest segment d'empresa de més de 400 persones,
tenen clares, si no a 10, en un 8 o un 7,5, les responsabilitats que tenen derivades de l'accidentabilitat. Però les malalties professionals ho veuen allà com que està, entre cometes, en el núvol, però no saben tangibilitzar-ho. A mi em sembla esgarrifós que un 17,5% de 1.000 empreses, l'equip directiu, no sàpiga pròpiament les responsabilitats que té. Repeteixo, un tema d'accidentabilitat ho tenen molt clar. Però tindrien que fer una reflexió, que no dic que la Generalitat, l'estudi no abarca la Generalitat, que quedi clar. Però jo crec que és molt significatiu. Aquí tenim un gran recorregut de millora. El 16,8% només sap quan li costa l'absentisme per enfermetat professional. Estic parlant dels equips directius. Pues senyors, això senyal de que no s'indexen les coses, tota acció que emprenc no s'indexa a un ROI, no es medeix el retorn de la inversió. No? Si no sabem, jo com a directiu m'assignen una partida pressupostària, jo tindria que saber quan em costa les malalties professionals de la meva gent, al igual que tenen clar. Sí? Jo sempre dic que ser director de recursos humans, i tu m'ho has sentit dir, Francí, més d'una ocasió, avui en dia se les trae, perquè la crisi se'ns ha posat a les organitzacions en el seu lloc i ens ha deixat en algunes en estat, en temps de bonança, gestionar en temps de bonança és molt més fàcil, però en temps de recessió tothom va indexat a la pela. I em trobo que quan parlo amb els directors de recursos humans, perquè nosaltres ens hem especialitzat en la gestió del canvi de la cultura preventiva, les organitzacions. No? Ajudem els directors de recursos humans i els directors generals a canviar la cultura preventiva a la seva organització. Es queden cagats els directors de recursos humans quan els hi planteixes d'algunes coses, no? Perquè ens trobem que ells es veuen un romàntic dintre d'un món de pragmàtics. El director general va indexat a la pela. El director de producció, ja no diguem, el director comercial no diguem, i el financer ni de cuento, no? Hòstia, i és una mica com a l'Aramis, no? Aquell mosquetero que va amb poemes i amb la rosa a la mà, no és còmode per ells. Però, evidentment, si aquesta és la situació que tothom va indexat a una conta d'explotació, tindrien que saber què ens costa. I això és importantíssim. A mi em sembla molt fort, això. Si ho comparem en Alemanya, estem parlant de que Alemanya, més o menys, en temes d'enfermetats professionals, els equips directius estan entre un 68 i un 70, depèn del sector, no és el mateix sector serveis que sectors industrials. El coneixement, aquesta xifra, estem ínfimament per sota. Evidentment, només, això és importantíssim, si vull gestionar, tinc que tindre un software interactiu. Pues escolti, dissortadament, molts encara funcionem en Excel. Softwares interactius, senyors, el 13,6% de les empreses d'aquest rang. Per tant, compte. Tot això són coses, palanques, de possible millora. Però clar, si ho portem a manguitos, el tema ja és complicat de nassos. Contra més gent gestiono, més difícil de portar-ho. Si a sobre no tinc unes eines i ens pugem al carro de les noves tecnologies, cuida't. Només el 23,2% tenen integrada la prevenció. Quants anys portem parlant d'integració de la prevenció? Quants anys, senyors? Masses, no? Bueno, tot i masses, 23%. Fes-ho mirar, només dic això. I repeteixo, jo sóc un tio molt, molt constructiu, Ho plantejo com a recorregut de millora, tenim molt per fer. Per això, com ho ponderàveu en un 8, deia ui, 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 Esperit crític constructiu, si us plau, a partir d'ara. El que us vinc a parlar és d'això, de la integració en el sistema de gestió. Compten les obligatorietats de passar les revisions mèdiques o no, perquè, o una de dues, o no ho tenim del tot ben entès o algú grinyola aquí. Les revisions mèdiques, per mi, no s'acaben de fer del tot bé. Després ho mirem i ho comentem, i si no esteu d'acord, pues, encantat de rebre feedback. I bàsicament, per què no funciona la vigilància de la salut i què hi ha pel món, que això és el que crec que us podrà enriquir més.
Senyors, quan us deia integració de la prevenció en el sistema de gestió de l'empresa, doncs el que hem començat dient, integració de tota la prevenció, però si anem a la vigilància de la salut, què crec que tindrien que fer, senyors? Doncs ho he estructurat en dues fases, veient què és el que hi ha en els països que els hi funciona la vigilància de la salut, no? Treballen equips, senyors, tots implicats, comitè de seguretat inclòs. Senyors, tenim que, quan parlem del metge, del treball conjunt metge-tècnic, ningú s'ho qüestiona. Tothom en dieu que ok, que sí, que sembla lògic, no? Bueno, serveis de prevenció, aliens, teniu que veure'ls com una prolongació de l'estructura de la vostra empresa. No com un senyor que ve, fot la seva feina i fot el camp. Aquesta òptica ja és erràtica per mi, Però és que, senyors, el comandament intermedi i el propi treballador són vitals per fotre una bona vigilància de la salut. Sí? L'altre dia, jo posava un exemple, em farà un favor, si us plau? Sí? Vingui cap aquí. Gràcies. Vingui aquí, vingui aquí. Si us plau, vens amb mi, si us plau? Si us plau. Bueno, una persona que sigui alta. Vinga. Va, tu mateix. Vinga. És un piropo, no? Sí. Vinga, jo volia... Vinga, un de vosaltres, va. Vostè mateix, si us plau. Ve amb mi un momentet. Senyors, quan jo apuntava que per fer una bona vigilància de la salut, us poso, vull que sortiu de la vostra pell, Vull que sortiu de la vostra pell. Imagineu-se que aquí tenim una empresa, oblideu-se, per qüestionar-se les coses... No, no pita? Ah, sí, perfecte. Per qüestionar-se les coses, més val un exemple de 1.000 paraules. I el que és important és sortir de la nostra zona de confort, no? Bueno, oblidem-se del nostre treball. Imagineu-vos que estem aquí en una empresa industrial, sí? I que tenim una màquina que s'alimenta de caixes de cartó que tu agafes aquí, la poses aquí, i la utilitat de la màquina és estampar només el logo de l'empresa. Sí? Ja puc girar visita, sí? Juntament amb l'equip mèdic, l'equip tècnic, i passo pel teu lloc de treball, que a la postre és el mateix que el teu i el teu. Ell treballa el torn de matí, tu el de tarda i ell de nit. Sí? I l'endidura, per posar el cartó, està a aquesta alçada. Sí? Per tant, jo poso aquí, no, els colzes, si us plau, aquí. Mira, deixem això un momentet. Sí? Bueno, així. Sí. Colzes en angle recte, si us plau. Sí? Mireu la diferència, i tu colze en angle recte. Sí? La mateixa màquina, senyors! Sí? En el torn del matí entra ell i treballa perfecte. Em recordes el teu nom? Lídia. Entra en el torn de tarda. I nosaltres dos hem passat el torn del matí a veure i interaccionar, i ho hem fet. Sí, sí, però no, oiga. El mateix risc que hem donat per bo, perquè no, l'alçada és la correcta, aquí la Lídia... Cada dia, allà la sardana, senyors. Sí? Quin desgast articular té? Aquí. I el trapeci, com li queda? És qüestió de temps, no? Gràcies per la vostra col·laboració. En el torn de nit venia ell i ara al revés. Possiblement tenia que treballar corbat. Sí? Senyors, això és fer les coses bé. Si realment volem controlar i fer qualitat de vigilància a la salut, o ens comencem a plantejar altres maneres de fer, o cuidado que pot grinyolar la cosa. Així no es creixi el pèl, no? Per tant, senyors, però anem a implicar més gent. El comitè de seguretat. Com estan funcionant els comitès de seguretat? Hosti, nosaltres que pategem moltes empreses, i jo no dic el vostre cas, però si fem una crítica una mica constructiva, la part empresa veuen
a la part social como la mosca cojonera. Sí? I al revés, la part social freqüentment veu a la part empresa com la guàrdia pretoriana. Escudo i lança i no passaran. No, la llei contempla això com un equip de treball, senyor. I en la mesura que tots treballem en uns objectius clars i arremangant-se i implicats per la millora de les condicions de treball dels treballadors, evidentment, millors resultats tindrem. I això no tothom ho està fent. Sí? Per tant, aquest clixé us demanaria que també ens el treballéssim. Sí? Perquè des de la qüestionar-se les coses està la millora, les possibilitats de millora. Si no, estarem sempre en el mateix cap del camí, perquè sempre, a pesar del pas del temps, ho venim fent amb molt de carinyo, però de la mateixa manera. Senyors, compartir la informació, evidentment respectant la confidencialitat mèdica. Interactuem amb el treballador i contextualitzem la interacció home-màquina-entorn, que és el que hem fet aquí. Però hi ha una fase 2. En base a això, confeccionem els protocols metges. A partir d'aquí, senyors, quantes empreses estan treballant? Sí? En el millor dels casos, hosti, vinga, ho anem a fer així i ho fem bé. Però si després no aconseguim adhesió perquè els treballadors passin la revisió mèdica, no, de mi salut me ocupo jo. No, escolti, miri, jo ja em foto uns xaquetxos a títol personal. Escolti, que aquests xaquetxos no estaran adaptats a la realitat de su trinxera, que és donde se cuecen las habas. Per tant, això és el mateix. A mayor abundamiento todo es bueno. Sí? Però no com exclusiu. Sí? Excluent, perdoneu. Sí? A partir d'aquí passa la revisió mèdica. I jo trobo un falta en moltíssimes empreses al sentar-se en el metge i explicar-te la teva revisió mèdica. I donar-te com t'ha trobat, quines mesures preventives tindríem que adoptar perquè en el temps no s'agreugi. I a molta gent li enviem la revisió mèdica i ja s'ho fotrà. No, no, senyors. No, no anem bé. Per tant, suposo que ara del 8 que havíeu dit ja anem baixant, no? Senyors, des de l'explicació del treballador, prendrà consciència, millorarem la seva percepció del risc, però si prèviament no ho hem adornat en una campanya d'hipersensibilització, com s'està fent a Alemanya, com s'està fent a França, per aconseguir que la gent venci a l'estat de confort i vagi a passar la revisió mèdica, doncs ens quedarem en que normalment els que venen sempre venen els mateixos, sempre la passen els mateixos. Tenim que treballar des de dintre de l'organització per poder agafar i que més gent passi la revisió mèdica. Però evidentment ningú canviarà la seva manera de processar si no ho arropem en una campanya de comunicació i empuixem la vagoneta. Això està clar. A partir d'aquí, evidentment, no només tenim que parlar en el treballador, evidentment, en el seu cap, en el tècnic de prevenció, i girar novament visita allà per veure quins canvis podem adoptar en el seu lloc de treball. I a partir d'aquí, un seguiment mèdic i tècnic posterior per verificar l'eficàcia dels canvis, ja no eficiència, ja en queda una eficàcia. Sí? Quantes empreses realment fan seguiment mèdic per verificar l'eficàcia dels canvis? Fem revisions mèdiques per veure l'evolució de la persona, però no l'eficàcia dels canvis en el Tajo. Això és imprescindible, senyors. Sí? Perquè en la trinxera és on se cuecen les habas. I repeteixo, veureu estadísticament després com a Alemanya i a França, doncs en aquest aspecte ens passen, en campanyes d'hipersensibilització ens passen la mà per la cara. I no costa molts calés fer una campanya de sensibilització. Sí? Més que les mútues, ostres, hi ha material, vull dir, per poder-ho fer campanyes divulgatives. Per tant, no costa crematísticament caler
I, en canvi, és un instrument d'ajuda importantíssim, senyors. Obligatorietat envers les revisions mèdiques. Bueno, en vigilància a la salut, doncs, evidentment, la llei diu que és obligatòria per l'empresari. Evidentment, té que garantir la integritat física i psíquica del treballador en el seu lloc de treball. L'empresari, evidentment, no cal que us ho expliqui, ho ofereix, i en el libre ejercicio de su derecho, doncs, el treballador la passa o no la passa. Però compta en els casos que té l'obligatorietat, perquè no ho tenim molt clar, eh? A més, aquí hi ha un altre, que després comentarem, però evidentment, escolti, la Llei General de la Seguretat Social diu que el reconeixement mèdic, quan hi hagi en un lloc que li anem a assignar una persona tingui un risc d'enfermedad professional, sí o sí té que fer a la incorporació, evidentment, un reconeixement metge i periòdic. Per tant, la voluntarietat ja no hi és. Senyors, l'article 36 de l'Estatut dels Treballadors diu que los nocturnos, si se diese el caso, escolti, tenim que controlar-los, per tant, tampoc. Sí? L'article 22 de la Llei de Prevenció diu que la revisió mèdica serà obligatòria quan sigui indispensable per avaluar els efectes dels riscos. I el 25, evidentment, l'article 25 de la Llei de Prevenció em diu que quan hi hagi un perill inherent al propi treballador, evidentment, daño significativo en seqüeles irreversibles, no una xuminada, o risc per tercers. Sí? Però és que, a més, i en això freqüentment passem per alt, planejant i de puntetes, perquè no sabem contextualitzar-lo, que la llei diu que a criteri mèdic i tècnic i d'inspecció de treball. I això freqüentment ho diem. Per tant, compte, criteri tècnic, quan el tècnic cregui que sí o sí té que passar-la, quan el mèdic cregui que sí o sí i quan l'inspector de treball estigui convenient. I això, repeteixo, passem de puntetes. I no, no, això és una altra de les coses que en aquests dos països d'Europa que van millor que nosaltres en xifres en aquest sentit d'accidentabilitat, perdoneu, d'enfermetat professionals, ho tenen en compte i nosaltres doncs, d'aquella manera. Per tant, aquí també tindrien que tindre molt clar la contextualització de quan és obligatori i quan no. Estadístiques, novament, les estadístiques justifiquen allò que diem de piquito, no? No, no, escolti, només el 27,2% de les empreses fan una bona vigilància a la salut. Només el 12% dels comitès de seguretat de les empreses la reclama tal com estem dient. Cuidado, eh? Cuidado. Quan diem comitè de seguretat estem parlant part empresa, part treballador, eh? No anem ràpidament a focalitzar la part social. Desconeixement, ignorància, no ho sé, però realment això és fer una bona vigilància de la salut en resultats tangibles que veureu ara. Evidentment, oblidem que el Comitè de Seguretat, com a òrgan de consulta i participació i fonts de consens, evidentment, la llei és a mínims. I això no m'agradaria passar per alt. La llei marca els mínims. I aquí es contenten els mínims o que vol créixer espiritualment, no? Vol fer les coses millor. Qüestionem-se, la llei és a mínims, eh? No ho perdem en cap moment de vista. Perquè no complem ja els mínims normatius, doncs imagina't, el créixer, no? Però més recorregut encara tenim per endavant. El 30% de les empreses, això ho trobo esgarrifós, us en recordeu de les campanyes de sensibilització? En aquest rang d'empreses de més de 400 treballadors, només el 30% de les empreses supera el 33% dels reconeixements metges. El 41% de les empreses, de les que ho passa, o sigui, de les que superen aquest rati, no passa més del 43% de la plantilla, no passa el 50% de la plantilla, eh? Fixeu-se. Llavors, com voleu que realment, repeteixo, els temes d'accidentabilitat, gràcies a Déu, ens n'anem mitjanament sortint, tot i que ha repuntat a l'alça durant els últims 5 anys l'accidentabilitat laboral. Però, més o menys,
ja ho tenim, les riendes més o menys agafades del cavall. En els temes d'OBS jo per mi s'escapen. El 72% de les empreses no tenen protocols específics, parteixen de protocols genèrics, senyors. A mi em sembla això que em posa els pèls de punta. Quina diferència hi ha entre les antigues revisions mèdiques que fèiem abans de la sortida de la llei de prevenció i en les després de sortir? Però si realment deia que tenien que ser les revisions mèdiques específiques, no? El colesterol, o... no? Pues escolti, a mayor abundamiento, el que deia, pues todo bueno. Però no és inherent al lloc de treball de la persona. Senyors, protocols específics, un 72% de les empreses no els tenen. Protocolo de carretilles, hosti, sí. I partim d'un genèric. Escolti, no, és que la teva empresa, el terra, està plena de socavones. Sí? I quina carretilla porto? No? Tindrem que ensemblar, no? La interacció amb entorn persona. Cuidado, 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 tenim molt recorregut per fer. A partir d'aquí no vull allargar-me més. 74% de les revisions mèdiques de l'estudi són genèriques. Compte en els convenis, no? Que el conveni del sector me dice que no. Escolti, el conveni del sector regula la part assistencial. És una millora pel treballador. Sí? I regularà, sí? La part si tiene médico d'empresa, no metge d'empresa, no? Per la millora, de la part assistencial, però no me la vinculeu en cap dels casos a les mesures preventives, a prevenció. Diferenciem-ho, que a vegades tots fotem un poti-poti aquí. Senyors, en el cas d'empreses ens trobem que el metge va boig, perquè en el millor dels casos es mira, hosti, treballa en el tècnic com hem dit, però clar, en els treballs que es fa, jornada intensiva, no? Pues el dematí, jornada del dematí, pues de 8 a 3, a vegades el treballador per la tarda fa una altra activitat i veiem el deterioro progressiu de la salut d'aquell senyor i ens tornem micos. Tornem micos. Per què? Perquè no aconseguim tancar el cercle i lligar-ho, però no perdem de vista que aquest senyor, des de la fent pedagogia, millorant la seva percepció del risc, ens dirà, des de la confiança, si li expliquem els reconeixements metges, tindrem feedback d'informació, el donarem i el reclamarem. I podrem esbrinar què fa per la tarda, perquè igual el que li està danyant és el que està fent per la tarda. I no el que està fent pel dematí. I això no ho tenim ben traçat, senyors. Només des de la proximitat, des de les campanyes de conscienciació, la persona veurà la utilitat. I des de la utilitat podrem ajudar-lo. Si no, estem venguts. La Generalitat, per lo que jo conec, tenim moltíssima gent. I tenim molts de segona activitat, perquè en una mostra tan gran segur que tenim una massa crítica de personal que si li agafem i li afegim el deterioro del cos fruit de l'edat, suma i sigue. Per tant, fa que sigui necessari, que sigui això un punt crític a tindre en compte també. I si no ho treballem, com... pues, tindrem problemes, no podrem treure-li aquesta eficàcia que demanàvem a les revisions mèdiques que li estem fent. Què cal millorar? I què hi ha pel món? Senyors, primer humilitat. Primer humilitat, mirem-nos al melic. Jo us recomano aquestes pastilles cada dia, És un suplement espiritual, mirem-nos al melic, esperit crític constructiu, senyors. Soberbia, orgullo, vanidad, egoísmo, hòstia, fora, treballa en equip, comunicació, consulta i participació, implicació. Senyors, si això falla, ja tot el que explicaré ara, ja no perdem el temps, Llegiu-vos a Sun Tzu, El arte de la guerra, no? Un llibre
Sunsus, un filòsof del segle V abans de Jesucrist, que decía que cualquier batalla era ganada antes, o perdida, evidentment, si un guanya l'altre perd, antes de ser librada, eh? Si no tenim en compte les pastilles aquestes, estarem al mateix cap del carrer que sempre hem estat, diguem-ho clar. Què s'està fent diferent? Doncs mireu, senyors, tindrien que millorar perquè altres països, especialment Estats Units i Canadà, treballen molt bé la investigació exhaustiva d'accidents i d'enfermetats professionals. En l'estudi que hem fet, senyors, el 58% de les investigacions d'accidents ho imputen a com a causa distracciones del treballador. I el 21% imprudències perquè s'ha excedit en el límit de su competència. Oiga, mire usted, això no és així. Anem i profundim en les investigacions tant dels accidents com de les malalties professionals. Rasquem, rasquem, senyors. Per tant, senyors, Estats Units, Canadà i Alemanya és l'únic país d'Europa que realment ho està treballant molt bé, això. Doncs aquí tenim també una opció de millora. 53% de les empreses no tenen procediments específics dels treballs crítics. Compte, compte, compte. 69 en 32 no els tenen adaptats a la seva estricta realitat. D'aquests que els passaven, però hòstia, no, si la majoria no els tenen adaptats, després com el treballador ho farà a fil per randa, com de manera segura, sense lesionar-li la seva salut? Pues senyors, altre instrument aquí, palanca de canvi. Les acollides als treballadors. Cal fer pedagogia, hi ha que millorar la percepció del risc, només millorant la percepció del risc, sí? La informació i formació que se li dona al treballador en una aula està molt bé, i tothom ho té signadet en el paper, i tothom passa a la inspecció. Bueno, tothom no, eh? Us quedaríeu parats. Aquí tenim a Cepello, també ho contrastarà, vull dir que... Però que a l'hora de la veritat, senyors, l'acollida en el lloc de treball, importantíssim. Repeteixo, i per sensibilitzar la persona només es pot fer des de la millora de la percepció del risc, gastant molta saliva, no per la via coercitiva, sinó sanció, no. En això, bueno, ja aconseguirem alguna cosa, no? Però des de l'acolloniment, no, els canvis es gestionen des del convenciment. Per tant, senyors, importantíssim, pedagogia, sí? No em cansaré de dir-ho, millorar la percepció del risc, que el senyor vegi que realment li pot passar factura i projectem-li les conseqüències. Per posar un exemple en traçabilitat del que dèiem abans, no? Escolti, quants serveis de prevenció, perquè moltes empreses tenen l'externalització de la prevenció, no? En aquestes de 400, de 400 a 500, sabeu que 500 treballadors ja tenen que tindre els tècnics propis, no? Però vosaltres, aquí teniu tècnics, no? Qüestioneu-vos com fem les formacions o com les fa la formació d'acollida al mando en el lloc de treball. Teniu brigades de jardineria, teniu bombers, hosti, compte, sí? Tenen un entrenament específic, sí, però quina acollida se'ls fa? Només mirant i per sensibilitzant el treballador aconseguirem actituds segures, aconseguirem troncar actituds insegures i actes insegurs, senyors. Sense una bona acollida, i això Canadà i els països nòrdics són brutals. La política, jo em vaig quedar frapat, Universitat d'Oslo. Política de l'slow flow. Hòstia! Parlant en cristiano, vísteme despacio que tengo prisa. Oiga, aquest senyor, que això és portat a l'extrem, no estem preparats aquí per fer-ho encara, vull dir, jo no vull parlar d'un món ideal, només perquè ho veieu, el plantejament. Algú ho tenen que fer diferent quan els resultats els secunden, no? Política de l'slow flow, no, aquest senyor, qualsevol treballador que s'incorpori a l'empresa, 15 dies de formació d'acollida. ¿Cómo dice?
Hòstia, mare de Déu. Si aquí, quan agafem algú a vegades, escolta, mira, això va així, així, això, va, espavilant que anem cagats de temps. Així de vegades, no? 15 dies d'acogida. Examen de suficiència de pericia professional. Si no té la perícia suficient que ells creuen per poder assumir la tasca, li posen un tutor. Oiga, oiga, oiga. No, no, és inconcebible que el treballador comenci a treballar des del primer dia. Com a mínim un mes, com a mínim 15 dies d'acogida, i luego veurem la mitja un mes i mig, sí? Després d'un mes i mig, 15 dies de formació d'acollida i després igual tutorització, comença a funcionar sol el tio. Repeteixo, és un exemple, no anem als extrems, només vull que veieu el canvi d'enfoque, de perspectiva, que les coses també es poden fer sense anar als extrems, però de manera una mica diferent, no? Sí, però és que, escolta, en aquesta formació d'acollida ha passat dos vegades, una hora per setmana, en el metge, especialista en medicina del treball, senyors. Compte, Perquè des de la part, ja no li diguin només des de la part tècnica o no només agafi coneixements preventius. Compte, Metge és un instrument de recolzament, de millora del coneixement. Plegat perquè us ho dic, perquè va encaminat a el que deia, millora de la percepció del risc. Estem a les antípodes, Bueno, és igual, si ho tenim clar, ja anirem fent i trigarem 20 anys més, igual d'arribar a aquesta fita, però ja ho aconseguirem. Però si no ens ho qüestionem, les coses, fer-les de manera diferent, senyors, mai ho aconseguirem. Campanyes de sensibilització, importantíssim. La direcció, abans ho comentava, ho comentaves tu. La implicació de la direcció, la sensibilització de la direcció. Estem parlant del treballador, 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 no, el de dalt, El de dalt. Campanyes de sensibilització, de treball responsable. Campanyes per incentivar a passar les revisions mèdiques, ja ho hem dit. Estudis ergonòmics específics de tots i cada un dels llocs de treball que puguin tindre una mínima complexitat. Quants estudis ergonòmics tenim a les empreses? Estudis específics, no genèric, Perquè abans hem demostrat, senyors, hi havia un senyor que media 1,90 m, un altre que media 1,50 m. Sí? No? Quins efectes té envers a la seva salut? I vosaltres us en foteu, però això és així, Per tant, senyors, fem-s'ho mirar, tenim molt de recorregut per davant. A partir d'aquí, quantes empreses tenen estudis psicosocials? Quantes? Fot 20 anys que està la llei de prevenció, Doncs no he portat el rati, però us el dic. Quantes empreses de més de 400 treballadors creieu que tenen estudis psicosocials per veure els efectes que suposen al treballador, les càrregues de treball i evidentment, el ritme de treball? O un 27. Vinga, tu. 5%. Un 5. Una mica més. Vostè. Un 30. Un 10. Vosaltres, per aquí? Pues mira, no arriba al 26%. Estem per sobre del 25, un 25 en 9. Clar, senyors, freqüentment, quan parlem de vigilància de la salut, home, els metges no, sí? Però la immensa majoria de la gent ens quedem en els danys físics. Però és important tindre en compte també la part psíquica. Repunts en la crisi ha hagut, i això us ho podrà contrastar des de Cepello, ha hagut un repunt, bueno, un repunt no, un increment important en problemes d'entorn psíquic, baixes per estrès. Els factors ansiolítics s'han disparat,
I, evidentment, era previst i esperable, en menys rati de personal, la mateixa càrrega té que treure's en la mateixa feina, doncs, evidentment, ja no només per l'estrès de l'increment de càrrega en la mateixa gent, sinó perquè també el mando no pot ser igual d'indulgent en nosaltres o igual de reflexiu per invitar-nos a reconduir la situació, i l'home també va sumès, és el primer ell, com no projectarà estrès si ell realment és el primer que va estressat, no? Qüestionem-nos, senyors. Estats Units, Canadà i els països nòrdics, i evidentment una vegada més Alemanya, són els models a seguir. Seguiment i control de totes les accions. Escolti, jo no tinc una empresa client que no li digui, jo no treballo per vostè si a partir d'ara no m'ho medeix tot. Qualsevol acció que fem, mirem si reconduïm la causa per la qual la vam implantar o en quina mesura l'estem reconduint. Si no tenim indicadors per controlar l'eficiència dels canvis que hem fet, ens inflem a fer canvis, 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 sabem que fem moltes coses, però gestionem des del núvol. No baixem al terreno de los mortales per veure si estem anant a millor o no. En quin criteri ho medim? Per tant, senyor, és importantíssim mesurar-ho tot. Mesurar-ho tot. Per tant, jo no sé, aixequeu-me els que de vosaltres, sí, creieu que aquí la Generalitat, en la vostra àrea de competència, ho esteu mesurant tot. Tot. Aixequeu-me la mà. Molt sí. Pues m'agradaria una proposta de millora que creieu que tindríem que... Perquè així és com es treballa, evidenciant que podem millorar i fent propostes des de la part mèdica, des de la part tècnica, aglutinades, sí? I a partir d'aquí, gestionades per implicar tots en el procés de millora contínua, senyors. En aquesta slide acabo, sí? Els que ho han fet això de l'estudi que us havia dit, us en recordeu? Que hem dit que hem fet un estudi, sí? Resultats, senyors, que aconseguirem si posem aquestes palanques de canvi en joc, 92% de disminució de malalties professionals en un període de 10 anys, sí? Evidentment, el que ja està fotut, està fotut. No ens enganyem, milagres a Lourdes, no el deixarem fet un nen de pit. Sí? Les empreses de l'estudi que han anat treballant fil per randa la majoria d'aquestes palanques, el resultat és 92% de disminució d'enfermetats professionals, 89% d'optimització de recursos, 85% de disminució absentisme i presentisme. Medim l'absentisme? Medim el presentisme? Però ja no quan ens costa, també. Però per què passa? Ningú neix en vocació d'accidentat, no? Jo no conec a ningú. No? 82% de disminució de conflictes. Evidentment, el treballador, quan veuen que està en perill, quan veuen que hi ha una traçabilitat, que l'equip tècnic, el mèdic, el seu mando, que se'l té en compte, importantíssim, que participa en l'estudi, i presa inclús de decisions del procés de canvi a fer en el seu lloc de treball per fer-lo més confortable, evidentment, quan tens en compte els membres del comitè de seguretat per empresa, per treballadora, veuen que et preocupa i això té un efecte balsàmic, que avui en dia es diu retenció del talent, senyors. Cuidado. Per tant, 82% de disminució de conflictes, 78% de retenció del talent, 86% d'augment de la productivitat i un 85% de millora de la qualitat de la feina que desenvolupa la persona.
Jo no sé si això és el que volíeu sentir, però realment és el que hi ha pel món. I jo crec que tenim molt a aprendre i espero que tots sou aquí professionals, per tant, que complim l'objectiu que hem dit, mirar-nos al Malic, prendre a complir de nota, no per copiar, per veure què podem adaptar. Jo trobo un falta avui en dia en les organitzacions el fer benchmarking, no? Veure com ho estan fent el veí per poder adaptar si hi ha alguna idea que pugui jo adaptar en aquest procés de millora contínua. Mireu en el mirall dels que realment estan aconseguint resultats, que no vol dir que en sàpiguen més que nosaltres, però senzillament estan fent les coses diferents, per poder aplicar-ho. Us demanaré ganes, il·lusió, energia i voluntat de gestió del canvi, que això és el que ens portarà a fer els llocs de treball més confortables i, evidentment, menys, córrer menys riscos. Gràcies pel vostre temps i espero que us hagi sigut de profit. Normalment les empreses que han aconseguit, evidentment, aquests resultats, estem parlant d'entre 5 i 10 anys. Sí, perquè clar, el no haver-ho fet fefaentment fins ara fa que ja tinguis una sèrie de persones que ja estiguin ja tocades, no? I per tant, no, si fas borrón i cuenta nueva i comences a treballar-ho, evidentment aquests resultats són a màxims, és el final del camí, sí? Ràpidament es veuen resultats, evidentment estem parlant d'en un any, any i mig, però evidentment per aconseguir aquestes xifres tenim que treballar-ho i tindre-ho consolidat, aquesta gestió del canvi, que realment es consolida a través del lideratge. La millora de la percepció del risc, el treball en equip, es aconsegueix a través del lideratge preventiu, treballant molt en la cadena de comandaments intermitjos. O sigui, direcció general ho té clar, en el millor dels casos, que a vegades no és el cas, però en el millor dels casos ho té clar direcció general. Però clar, tens que treballar un recorregut d'un mínim de 5 anys per aconseguir aquestes xifres, no? En la cadena de comandaments intermitjos, que a l'hora de la veritat són els que gestionen el dia a dia, de la trinxera. I una segona pregunta seria, quins indicadors relacionats amb incorporaries a l'índex ROI? Bueno, jo treballar en el ROI està molt bé. A mi m'encanta, no? Perquè jo soc licenciat en econòmiques, què et tinc a dir, no? Però a mi m'agrada treballar en índex BOI. ¿Vale? I el BOI no és un stripper. Per qui no ho sàpiga, els BOI, el BOI és la medició dels intangibles. Realment, la gestió del canvi ve donada per la gestió dels intangibles, també. O sigui que tu, quan et preocupes pel treballador i ell sent que t'importa, i ja no per part de la direcció, sinó per la cadena de comandaments intermitjos, mira, et diré el mateix que vaig dir en la ponència a la Universitat de Colúmbia que vaig donar a finals del mes de gener. Quan el treballador veu que tota l'organització es mobilitza en pos de la seva causa, es generen, es detonen, a modo de efecto imán, uns intangibles que el que estaríem dient és que aquest treballador millora l'adhesió emocional en la seva empresa, sí? Generant el compromís. Tu no generes, ell arriba al compromís a través d'aquest efecte electroimant. No? Compte, igual, si això no ho tens sostingut en el temps, igual que es polaritza, es despolaritza i es desarraiga. Per això necessites aquests 5 anys d'anar macerant de manera sostinguda. Si tu a un treballador no l'has tingut en compte mai, per més que un dia el tinguis en compte, una flor no fa estiu. Sí? Per tant, repeteixo, es necessita aquest període de temps de maceració prèvia. Alguna pregunta més, si us plau? Jo volia preguntar, has comentat tu el fet de la implantació de programes pel cost econòmic que suposa. Perdona? El fet de la implantació de programes
Jo t'he parlat de la reticència inicial. Quan tu li demostres, evidentment, en aquestes xifres i els poses a fer, el més interessant, he parlat del benchmarking. No? Jo us invito, els que vulgueu d'aquí, vindre el dia 7 de juny a una ponència que donem sobre la gestió del canvi de la cultura preventiva a les organitzacions a través de la millora del lideratge preventiu. Quan tu, i us dic que us invito perquè veureu casos d'èxit, no? Gent que el que hem estat parlant aquí, hosti, veia que sempre feien al llarg del temps les mateixes coses de sempre, que estaven en el mateix lloc de sempre, se'ls va presentar un projecte adaptat de canvi de la cultura preventiva a la seva organització i tenia aquestes reticències que t'estava dient, però una cosa és ensenyar-li això i de bon surt, i per altra banda que pugui viure i conviure i fer benchmarking, sí? Sí, sí, evidentment. Estem parlant d'un programa de 10 anys i no sé si ho ha estudiat aquestes empreses de les quals s'implementava un programa de salut laboral estable feia que aquesta empresa persistís en el temps durant més temps, no? Com a incentiu afegit pel fet de trobar-te davant d'una empresa i dir-te, escolti, és que l'empresa, la vostra empresa serà més competitiva i persistirà en el temps si vostè inverteix en la salut d'aquesta. No només això, sinó que puc assegurar de que les que estaven en el rati que t'he dit, el 100% han tingut supervivència. Només 3, no és que s'hagin mort, és que han sigut vengudes per no haver relleu generacional dintre de l'organització. I evidentment han fotut unes plusvalues, les 3 que han vengut, realment importantíssim. Per què? Perquè està consolidat el canvi. Per consolidar el canvi, els comandaments intermitjos, la direcció i especialment el treballador s'ho té que creure. Sí? El treballador, a vegades, el minusvalorem. Sí? Minusvalorem per què? Perquè encara hi ha mandos exercint a l'antiga escola, no? A sota cavallo i rei, i l'esclavisme ha passat a la història. El treballador que s'ha implicat de manera consolidada per aquest espai de 5 anys, després li demanem que ell sigui la peça clau del creixement de l'empresa i treballem en una cosa que a mi sempre m'ha encantat del model francès que vaig aprendre a Valeo, que era treballar en els team leaders i en els stakeholders. Sí? El team leader no és un mando informal, no lleva galones, però se le reconoce la expertise en aquell lloc de treball, i és el professor. Us en recordeu les antigues maestries? Això ha passat a la història. Pues és el mestre. Per tant, és un líder informal. Tindre una organització a qui tingui que gestionar el canvi, sigui tots i cada un dels comandaments de cada una de les seccions, és molt cansat, genera molt esforç. Si realment aquest líder con galones, entre cometes, és coneixedor de les seves carències i a partir d'aquí s'apoya en líders d'opinió que són bons en l'exercici d'aquella tasca, bon a nivell productiu, preventiu i relacional, realment tens un efecte boomerang impressionant. I per què boomerang? Perquè tot el que va és un mirall, torna. I torna en forma de riquesa i amb molt més força. Realment, els líders informals són la clau de la supervivència segura i saludable de les nostres organitzacions. No sé si en això contesto la teva pregunta. Digo, en las empresas ahora estamos teniendo problemas, sobre todo en la integración de la prevención, cuando tú has hablado de adaptación de puestos de trabajo o adoptar, digamos, cuando un trabajador de la empresa no tiene ningún puesto para dónde adaptarle, porque hay tantas personas con patologías que no tienen un sitio, y
que no puede trabajar porque tiene riesgo económico, tiene riesgo biológico, tiene un montón de patologías. Y entonces Ericán dice que tiene que volver a su puesto de trabajo, que el empresario tiene que adaptarle el puesto de trabajo, pero no tenemos el sitio adecuado para ese trabajador. Entonces, ¿qué medidas se tienen que tomar cuando? Vamos a ver, esta es una pregunta que me haces pasar la reválida, no nos engañemos, ¿eh? Porque claro, yo la piedra filosofal no tengo, ¿eh? Y una varita mágica tampoco. Pero sí que es cierto de que, pateando muchas empresas, rápidamente ves los que quieren resultados cortoplacistas. En ese caso te tendré que decir, pues oye, no hay nada a hacer, ¿qué quieres hacer? Si unos y otros pasan, milagros a Lourdes. Otros que realmente te puedo asegurar que, gracias a Dios, los departamentos de recursos humanos cada día empiezan a hacer más recursos humanos, porque la crisis ha puesto a todo el mundo en su sitio, ¿no? Y evidentemente reinventarse o morir, ¿no? Las que no van por una política cortoplacista encuentran eso como una fuente de retención del talento, ¿no? Entonces, a partir de aquí, trabajan a largo plazo en, posiblemente, ese señor no puede hacer esto, evidentemente. Pero, ¿qué es lo que podría hacer? ¿Puedo reordenar los trabajos del departamento para que este señor pueda hacer algo que realmente pueda hacer? ¿Un puesto? No lo tengo para darle, ¿eh? De nuestro job description, de los perfiles de trabajo de toda la sección, no tenemos un sitio para él, pero podemos hacer un estudio donde cada uno cede un poquito de trozo y entre ellos le confeccionamos, ¿sí?, un retal de diferentes tareas, que se saca uno, que se saca el otro, y que sí lo pueda asumir. ¿Cuánto tiempo vamos a tener a este señor preparado? ¿En cuánto tiempo vamos a tenerlo preparado para que pueda asumirlo con solvencia? ¿Tanto tiempo? Bueno, pues si lo vemos como una inversión, te puedo asegurar que ese señor, donde su jefe en su departamento, hablando mal y en plata, ha perdido el culo para no desprenderse de él. Principio básico de relaciones públicas, hacerlo bien y hacerlo saber. Si nos encargamos de hacerle ver el esfuerzo que estamos haciendo por él para no perderlo, te puedo asegurar que fidelizaremos a ese señor y trabajaremos los intangibles que antes decíamos. Depende de la empresa, política cortoplacista o la prevención, los cambios, si es un gasto o una inversión. Pues depende cómo me los plantee. No sé si con esto contesto tu pregunta. Evidentemente, es que claro, tendríamos que hablar de un caso concreto, ¿no? Pero en ese sentido, repito, hay una dualidad de funcionamientos, depende de la política de la empresa, cortoplacista o a largo plazo, ¿no? Evidentemente, rentabilidad le sacaremos si sabemos hacer un buen trabajo y, evidentemente, venderlo con la banda de música. Aquí había una pregunta. Sí. Bueno, dues coses. Jo vull preguntar quina és la ràtio que vostè estima ideal o acceptable. Ara serà molt diferent que me la farà en els últims anys. Jo tinc osteopènia, escoliosis, epicondilitis, altres forces, inserció als tendons i treballo manipulant càrregues. I això jo hi faig saber de continu als metges que em fan les revisions mèdiques i els limiten a posar-me l'alta blanca i no recullen mai res de la patologia o dels diagnòstics que jo tinc i molt menys proven. Llavors, té la sensació que això acaba amb moltes revisions mèdiques, és alt, perquè allò
M'agrada la seva pregunta, especialment la segona. La primera, ni jo ni crec que ningú des de la prudència li pugui contestar. Quin és el rati per de metge massa protegida de gent, no? Treballadors, depèn del sector d'activitat. O sigui, portar 2.000 persones en un col·lectiu d'oficines i despatxos, a ningú se li escapa que és més fàcil que portar 2.000 persones igual, però que siguin d'una brigada de jardineria, a on fan hiperextensions, postures forçades, no? Llavors, clar, depèn del col·lectiu que portis. Repeteixo, no m'atreveixo a donar-te un rati. També és veritat que no és el mateix tindre 2.000 persones dintre d'un establiment on minimitzes els temps de desplaçament que si tens les mateixes 2.000 persones centrifugades per la geografia catalana. És a dir, repeteixo, això tindrien que sentar-nos a mirar el col·lectiu que estem parlant, la concentració, hauríem més paràmetres que, evidentment, per poder-te contestar i tot i així a risc de que hagués alguna que altra desviació. Respecte a la teva segona pregunta, vaja, jo no tinc el nòmina tu, però m'ho poses a huevo per la coherència de la sessió i el predicat que he volcat a l'auditori. Una cosa és fer reconeixements metges i l'altra és fer vigilància de la salut. A partir d'aquí, la trinxera. El teu cas, hi ha que treballar-lo, però no des d'un despatx i que t'ho expliquis. Si tens el que tens per donar l'apte o no l'apte en solvència, realment ens quedarem tots molt més tranquils si fem un treball de qualitat, anem, veiem, filmem inclús el que estàs fent, tècnic, metge, mirem, i a partir d'aquí, això és, poso un exemple molt fàcil per no entrar en tecnicismes, no? Mirarem el resultat de lo que hem vist i el resultat de lo que tens, és com una radiografia que tu contra llum la sobreposes i veurem qui són, no? Que són les coses que tindríem que corregir o per les que podria passar factura la teva salut al seguir treballant o no. Però clar, repeteixo, fer les coses bé passa pel treball d'equip, per la implicació de tots, per arremangar-nos a tots en el procés aquest de tindre un protocol, ja no pel teu lloc de treball, pel teu lloc de treball i per la teva estricta realitat, que era el de l'exemple que us he posat aquí quan us he fet sortir els tres. Sí? Cada persona té el que té i per tant tindrem que mirar, si no en tots els casos, perquè hi ha perfils, evidentment no començarem extensiu a tots els perfils, però possiblement sí als més crítics. I jo estic convençut de que si trepitgem trinxera des de tot el col·lectiu implicat, segur que trobarem l'apte, que serà molt més assenyat, o el no apte, serà molt més assenyat que si no fem aquesta vigilància de la salut qualitativa. No sé si en això contesto la teva pregunta. Allà al fons, sisplau. Espera, que ara han vingut els micros. O sigui que les anteriors preguntes no s'ha enterat ningú. Home, els de la primera fila teniu avantatge. Els del fons... No, els de streaming, els que ens veuen... Perdoneu. Et volia preguntar per si coneixes experiències relatives a la promoció de la salut. M'explico. Sembla que les tendències actuals de les organitzacions és integrar de manera eficaç la prevenció. Hem estat valorant aquest tema ara. I per l'altra, la promoció de la salut. Al voltant del 28 d'abril, dues empreses molt arrelades aquí a Catalunya, una automobilística i una altra cervesera, feien publicitat de els programes que estaven implantant. No? Un era molt, molt llamatiu, no? el de l'empresa automobilística, que deia retirem els bocates de chorizo, i ho deia així, no? I els passem entre pans d'apocat, de sardines, de no sé què. I l'empresa cervesera feia una aposta per reducció de l'estrès. O sigui, el que s'estava plantejant per millorar la seva organització era un programa de promoció de salut adreçat a reducció d'estrès i
que es abarcava tota la plantilla. Sí. I volia preguntar-te sobre si coneixes... La veritat és que això és anar en un estadi superior, evidentment no puc... O sigui, crec, ho comparteixo, ho prescric, però tot té un procés, no? Aquestes empreses, i jo agraeixo que tu ho hagis mencionat, aquestes empreses les tenia jo a MC, bueno, a lo que ara és MC Mutual, a l'antiga Mida Mútua. Nosaltres, Mida Mútua era l'antiga Mútua Metal·lúrgica, per tant SEAT estava en nosaltres i DAM també estava en nosaltres. Portem una gran trajectòria treballant el tema i treballant-lo bé. Sí? Per tant, està molt adobat i això és ja treballar en la Champions. Repeteixo, i crec, ho prescric, però evidentment tienes que coincidir en l'espacio del tiempo per poder portar aquestes, aquestes campanyes. Evidentment, l'empresa té que estar madura. No pots agafar una empresa que siguin uns talibans i intentar implementar aquests canvis. Per què? Perquè fotràs una nata, l'empresa no està capacitada en aquest moment per poder assolir aquest envite. No? Llavors, aquestes dues organitzacions realment porten molt temps treballant des de recursos humans, conscienciant tremendament a tota la cadena de comandaments intermitjos perquè realment s'apoyen en ells per poder gestionar el canvi. Diguem-ne que el director de recursos humans i el director general, els dos, fan de motor dinamizador. Exactament, senzillament, s'impliquen, baixen, són els primers que es compren el bocata sardines, perquè m'entenguis. Per què? Perquè ho tenen ja, el que dèiem, en l'ADN. Us en recordeu l'exemple que us he posat del parvulari? Evidentment ja és natural i forma part d'aquest procés de millora contínua. Repeteixo, això és treballar per l'excel·lència, això juga a la Champions, no totes les empreses d'aquest país poden jugar a la Champions, evidentment, però realment els resultats són espectaculars. Penseu que per cada euro invertit, no voldria entrar en el tòpic, però la meva experiència, gestionant bé el canvi de la cultura preventiva, en 5 anys podem estar de mitja tenint un retorn per cada euro invertit d'aproximadament uns 4,5 en 5 anys. Si ens n'anem a 10 anys, les empreses que figuren en aquests resultats, hem aconseguit arribar fins als 11,70. 11,7 euros per cada euro invertit. Això són les empreses que estan jugant la Champions. Per tant, realment, el salt, la rentabilitat està fora de qualsevol dubte, però evidentment tothom implicats i qui gestiona el dia a dia és la cadena de comandaments intermitjos. Sí? Tenim que qüestionar-nos com hem format històricament els nostres mandos intermitjos perquè freqüentment, i no dic a l'administració pública, però tu m'has posat un exemple d'empresa privada, industrial, en aquest sentit, en la indústria especialment, els comandaments intermitjos s'ha tingut que treballar molt amb ells perquè històricament se'ls ha promocionat o por ser el antiguo del lugar o por ser muy bueno en lo que hacía. I per tant el millor soldador l'hem fotut de cap del departament de soldadura, sense tindre en compte en cap dels casos les seves dots de lideratge. Sí? Per tant, compte que tenim que treballar molt en els comandaments intermitjos per poder aconseguir aquestes cotes d'èxit de retorn d'inversió desaforat. Però realment és una molt bona iniciativa i crec i la predico. Molt bé, doncs em fa efecte que ja hem de tancar el que seria aquesta primera part de la sessió. I donem moltes gràcies a en Xavier Pladevall perquè ens ha fet ha provocat, no? El que volíem, reflexió sobre aquests temes.